Benvinguts i benvingudes al vostre podcast de One Piece de confiança en català, la pitjor generació. En el dia d'avui estem amb l'Aleix. Hola, ¿qué tal, Caladín? ¿Cómo estás? De vuelta, ¿no? Bien, Has fet un estamos viatge bien. astral, tio? Has fet un Sí, viatge sí. astral i has tornat, ja en parlarem. I amb l'Adri. Què tal, Adri? Com estàs? Hola, Caladín, què tal? Espero que surti un bon programa avui. És la primera toma que fem, així que crec que hi ha moltes Sí, coses. després És un programa molt Després de especial tallar-me avui. dues vegades, tio, en la puta introducció, però bueno. Estic bé. molt excitat. Estàs content, vale? Jo també. Bueno, com ja sabeu, vosaltres dos, torno del Nakama Fest i encara tinc ressaca i, bueno, ja han passat 4 dies, però no estic recuperat del tot. Va ser la festa més gran de One Piece que he vist en ma vida i, hòstia, va ser una cosa molt, molt, molt xula, la veritat. M'ho vaig passar molt bé. La penya, molt guapa i bé, o sigui, ho recomano per tots aquells que els agradi la festa de One Piece, aneu al Nakama Fest. Això sí, hi ha algunes coses que bueno, es poden millorar pel que fa a organització i tal, però segur que a la tercera edició ho rebenten encara més fort. Si teniu preguntes de coses que vaig fer, doncs... T'anava a dir, jo vull que facis una mica de review de tot això, del que has anat fent també, com vas arribar fins allà i una mica l'ambiente que se cocía per allà. Vale, o sigui, us faré resumen express. El primer dia vam arribar ja amb uns autobusos que ens van oferir, no?, que s'havien de pagar. Doncs et portaven a la casa de colònies al Colell, que està a Girona, i després de morir-me al check-in, perquè el check-in es va fer... O sigui, va començar crec que a les 3 i va acabar a les 7 de la tarda. Jo encara sort que vaig arribar dels primers i crec que només van ser com... Bueno, només. Va ser com 1 hora i mitja o 2 hores, però bueno... sí, o sigui, aquí al check-in l'any que ve que posin a més persones per fer això, però bueno, es va fer força ràpid igualment. Aquest dia havíem de fer l'activitat de pintar la bandera perquè hi havia com moltes tripulacions i cadascú tenia una i llavors havies de pintar la teva pròpia calavera, la Jolly Roger, i la meva tripulació era la de Birka, rotllo els guerrers de l'Enel, de la Lluna i tal. O sigui, anaven basadíssimos. Que cracs. I vam fer la... Hòstia, és que això és una cosa. Vam fer les calaveres i després per la nit vam fer rotllo concursos. Que les 5 calaveres més votades al Twitter, que hi havia penya que va fer servir bots i multicuentes i tal, en plan, tot piratilla, i és que mai podríeu endevinar quina calavera va guanyar, i no és la meva. Era una calavera d'un paio que semblava... O sigui, el que la va dibuixar, el capitán, era un paio que era literalment el Chocas in real life, i la calavera era... No, però és que la calavera... La calavera, mira, era una cara, en plan, així, calavera, amb un bigoti així com molt petit, no?, aquí al mig, no?, un bigoti molt petit. I que tenia... I tenia com un barret molt peculiar, de color verd, així, que recordava... Era molt nostàlgic, era barret típic de caudillo, no? Era un nostàlgic, no? Podríem dir. Era molt Amante de nostàlgic. las aves, no? Podríem dir. Amante de las aves. Ornitólogo, no? Bueno, va guanyar això, tio. O sigui, va ser molt dur. I no, els premis eren guais, eren figures, fundes pel mòbil, també hi havia sake, estava força bé. Però la cosa és que anava guanyant una altra bandera que era d'una tripulació que eren les Mugiwaras, que era una bandera que estava pues, molt bé, en plan, era xula, era colorida, tal, i anava a guanyar aquesta, però hi havia un empat tècnic, perquè 2 de Ràdio Pirata van votar la bandera franquista, ¿vale? Jo crec que van fer la típica de voto aquesta pels jajas, però després hi ha empat i t'has de fotre. Sí. Doncs van cridar a un dels organitzadors, de l'empresa que ajuda a organitzar això, i va dir, hòstia, a veure, ensenyem la primera bandera, ostres, que xula aquesta, no sé què, de les Mugiwaras, està molt bé, no sé què i tal, però algun cabron li va dir, és la mateixa bandera que l'any passat, i el tio va dir, hòstia, quina cara que teniu, va, això... Bueno. I després va dir, bueno, tant se val, a veure la segona bandera. I clar, li foten una puta bandera que és una Jolly Roger franquista, i el paio se la queda mirant i diu, qui ha fet això? Qui ha estat el paio que ha fet això, que puja aquí no sé què? I bueno, després de rumiar-m'ho, ja tenim guanyadora, aquesta ha estat la bandera que ha guanyat aquesta edició, ja teniu desempat. I clar, la bandera franquista va ser la que va
la que va O sigui, el acabar plot guanyant. twist de tot això és que el senyor que havia decidir era franquista, no? Jo crec que sí, però... Bueno, no. Era el Guillem de l'staff. Aquest tio és un tanque, perquè va ser com dels pocs paios que organitzaven rotllo de l'empresa que es deia Insert Events, que crec que era el Guillem i un altre que es deia Jordi, i el Guille era el que rebia totes les preguntes de tothom, era el qui les havia de contestar. O sigui que aquest és que no Lol. parava. O sigui, aquest senyor no va parar i espero que una aviat recuperació i que surti aviat de la UCI, perquè té De la tot aquest se senyor. sabe. Sí, de todo se sale. Haver-nos I després, avisat bueno, i nosaltres debutàvem la bandera, que jo no sabia, perquè no, jo ho vaig però, veure per Twitter, que ho penjaven, les banderes de tothom, no? però I sí, suposo que nosaltres, era per mostrar-les, no sabia que es podia votar o alguna a mi no em va acabar d'agradar això que es votés per Twitter, perquè, o sigui, pensa que en la Cama Fest érem com 500 i pico persones i hi havia banderes que tenien com 1.000 likes o alguna borrada d'aquest estil, que és com, o sigui, que em sembla bé que feu trampes, vale? Però és com, sou uns cabrons, tio. Ja. Home, a veure, Però també és que No pot ser, no? si pilla algú que pues, és així com microinfluencer o alguna cosa, pues, també ja té avantatge o No, crec que no. Però bueno, o sigui, em va fer molta gràcia perquè, clar, o sigui, és una cosa que no t'esperes que guanyi aquesta bandera. Però Es això va podria ser compartir per el Twitter la primer teva dia. bandera o no? Com? La teva bandera... Es pot compartir per Twitter la teva bandera pel compte o què? Sí, després, Amb un... després us l'ensenyo, que està molt xula. La vam dibuixar entre tots i va quedar prou bé. O sigui, és una bandera que vam dissenyar com abans d'anar a Cama Fest, pel Telegram de la tripulació vam estar fent pluja d'idees i va sortir aquesta bandera. O sigui, estem força contents. I això va ser el primer dia, perquè després vam fer una mica de festa i el dissabte següent ja començaven les coses guais. Per exemple, la Davy Back Fight, que això pues, és bueno, una mica... O sigui, es va traduir a activitats del món real que estava guai. O sigui, vam anar com als 500 pibes i pibes a un camp de futbol 11, bueno, que és el camp més gran que hi ha, rotllo Camp Nou o tal, pel que fa a les dimensions del camp. I tot això Sí. estava ple de les 30 i pico tripulacions, ¿vale? I llavors vam fer diversos jocs d'aquests de rotllo gimcanes i tal, i un dels que més em va agradar era el típic que et poses un mocador aquí com si fos una cua i has de, sí. i has de robar-los, no? I Ai, clar, això, m'agradava molt. si sou pocs, és com... No acaba de molar molt, però clar, hi havia tanta penya ja, tio, i era tan gran el camp de futbol que era una borrada, i bueno, va estar molt bé. I clar, cada guanyador de... Bueno, hi havia més activitats, però cada guanyador rebia un poneglyph per part de l'Arthur, que era pues, un full plastificat amb info, vale? I bàsicament al poneglyph hi havia un QR on, si tu l'escanejaves, et donava unes coordenades que et deia on estava el One Piece, ¿vale? Que hi havia, pues eso, un One Piece allà en la Cama Fest. I si el trobaves, pues, hòstia, mira, acaben d'arribar uns pares del viaje, tío, i ara es fotran a cridar. Bueno, voy a taparme la oreja. Bueno, la cosa és que el One Piece el van trobar uns paios i el cofre era una semada, perquè tenien com 20 figures o així de One Piece, rotllo d'aquestes que són grans, de Robin, Yamato... bueno, hi havia algunes del CP0, pobres, però estaven superguai. Tenien també sake, un munt de coses, tio. O sigui que estava molt xulo. Si tu tenies ganes de buscar One Piece, doncs tenia recompensa bona. Intueixo que no el vas trobar tu, no? No, perquè jo estava més pendent d'anar a la piscina i de jugar al waterpolo, de beure cubates i aquestes coses que no són tan... El tema tan menjar i One beguda Piece, no? entrava incluït en el pack, diguem? O cadascú es portava? La beguda no entrava inclosa, però el menjar sí. Hi ha moltes queixes pel que fa al menjar, perquè va ser una mica deficient, però bueno, suposo que de cara a la tercera edició milloraran aquest aspecte, perquè clar, era literalment menjador de primària. O sigui, Catering... l'últim dia ens van donar, tio, l'arròs més dur de la puta vida i amb tomàquet, arròs amb tomàquet i patates chips, que és, bueno, La vida una del mica pirata, denunciable. La vida del Sí, pel pirata, que vam tio. pagar era una mica denunciable, però bueno, no passa res. És el que hi ha. I el Leo de la vida del pirata, eh? Sí, sí, sí. Saber-lo la gent de vida. Sí, Dormint a potser maca, sí. si hagués estat... Si el menjar hagués estat pitjor, jo crec que hauríem agafat l'escorbuto i sí que seria realment en la Cama La vida Fest del de pirata. pirates. Però no, és broma, és broma. I, bueno,
si us pregunteu quin va ser el meu moment preferit de tot el festival, va ser Pregunta bona. un en el qual vam anar tots a un teatre, perquè hi havia un teatre, i l'Artur ens va ensenyar en exclusiva la seva teoria de què és el One Piece, que era un vídeo d'uns 50 minuts, que, bueno, després no sé quan el penjarà al seu canal de YouTube, i va ser increïble, no diré aquí què era, o sigui, què és el One Piece, vale? Segons l'Artur, però sí que diré que vam acabar cantant totes les persones d'allà el saque de drinks agafades així, tio. I és que la teoria era tan bona i tan emocionant que molts vam acabar plorant, tio. O sigui, Per tant, tu la va ser compres. brutal. La compres. Com? La teoria la com- compres, llavors. La compro, la compro. Això sí, hi havia algunes coses que no és que no encaixessin, sinó hi havia alguns fils que no acabaven d'unir-se i després a la festa li vaig preguntar a l'Artur amb un amic, escolta, aquest punt no m'acaba de quedar gaire clar, no és com una mica un buit a la teoria? I va dir, sí, bueno, però ya veremos a ver si qué La acaba pela, porto 3 pasando. cubates al damunt, no? Porto 3 cubates al damunt, me la pela una barbaritat. Crec que no. L'Artur em sembla que no és una persona que begui alcohol, però igualment que va dir, ya veremos qué pasa. Sí, la I veritat és que jo l'Artur és el Jo no puto amo. miraré el vídeo. Plan, No el si hi miraràs? ha... No, si hi ha una possibilitat de que acabi sent real, prefereixo no mirar-lo. Home, sí, jo també sóc dels que pensava així, però és que veure'l amb tantes persones, tio, A és veure, ja, diferent. en aquesta situació, vale, però dic jo ara a casa, si veig que està el vídeo penjat, jo no diré, hòstia, primer, són 50 minuts, no tinc tanta capacitat d'atenció, Bueno, això per començar, i segon, que me crec que coneixent a l'Artur, coneixent-lo de xarxes, vull dir, pugui ser algú, si no cert, molt aproximat, llavors prefereixo... Mira que a mi els spoilers me donen igual, jo seré el primer que mira els spoilers només es pengen, però en aquest cas prefereixo que no. Però, no sé. Bueno, és un punt molt respectable el que dius, però també val a dir que, segons l'Oda, un cop s'estigui apropant ja a la recta final del One Piece, en teoria tothom hauria de tenir una mica clar què és el One Piece, o com a mínim una de les seves parts, perquè potser el One Piece no és només una cosa, sinó que són més d'un objecte o més d'un concepte, no? i a més Oh, d'això, no? està Que Però potser no la és teoria una que festa. clar, potser de l'Artur no, és això que al final també potser no acerta 100% de teoria, però és tan gran i hi ha tants detalls i la història també té doncs, tantes narratives que alhora també en alguna cosa ha d'acertar segur, perquè és un paio que recordem que ha ajudat a fer també el live action que sortirà d'aquí no res, que estem a dies del live action i és un paio que realment, doncs, a part de l'Adri que té MDs, s'intercanvia MDs amb l'Oda, jo crec que és la persona que més a prop està del One Piece. Totalment. I el més important és que encara que no tingui tota la raó en la seva teoria o s'equivoqui en què és el One Piece o en alguna cosa, és un vídeo d'uns 50 minuts, però està tan ben fet i tan ben produït, tio, que encara que acabi sent una altra cosa totalment, l'experiència de veure aquesta obra que ha fet és una passada, perquè o sigui, ha fet uns grafismes que no sé si els ha fet ell o d'on collons els ha agafat, però el vídeo, tio, t'entra com, bueno, els cubates que et foties al festi després. Perquè O sigui que parlem de en la festa, general... Sí, bueno, parlem de la hòstia. festa, Caladín, què tal? Com va anar? He vist un vídeo jo, de la festa. Sí, He vist un vídeo. de l'1 al 10, Un vídeo com... només. La festa, un Com- 10, la festa un 10. I fàcil, eh? Sí, la festa que vam fer el dissabte va ser una borrada, tio. I el que em sembla molt curiós és que s'està fent un documental del Nakama Fest perquè hi havia un paio que estava contractat i estava gravant tot, no? I clar, jo i els meus amics estàvem a primera fila del concert i el videògraf estava, només apuntava els que estaven allà al davant. O sigui que si surt un documental, a les parts de la festa estaré, o sigui és molt possible que surti força i, no estaré... O sigui, estaré performant el meu màxim rendiment, però no com s'esperava, o sigui, com us podríeu esperar, No saps? respondes ante tus actos. Què? No respondes ante tus actos, ¿no? No respondo ante mis actos de ninguna manera. Tu I el tinc un posaries, problema. aquest documental, tu el posaries a tons pares, aquest documental, o no?
Yo sí, yo els hi posaria a meus pares. Ja Mira estaria. qué hago yo en mi tiempo libre. Claro, tiempo de ocio. Sí, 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 no. Quin tipus de Estava música hi molt bé. havia a la festa? Per O curiositat. sigui, el divendres nit va haver concert de la Monkey D. Laura, que, bueno, segur que la coneixeu, que va fer, bueno, concert seu de les cançons que li venien de gust, dels seus covers, que va estar superbé, perquè canta, o sigui, té una veu de la hòstia i li agrada molt, a més, fer concerts en directe, que, si no m'equivoco, és una cosa que no acostuma a fer, però pues, ho va fer de puta mare. I aquest concert va estar molt bé, però clar, no només va ser música de One Piece, perquè la festa del dissabte va ser amb un DJ que va posar pues, reggaeton, temazos i va fer una mica de tot, però principalment hits de bailoteo extremo. O sigui, de fet, hi van haver un munt de pogos i un munt de olles al concert i clar, jo a les primeres olles te les agafava bé i clar, la gent anava del chill, però quan ja portaves com 6 o 7 pogos, la gent ja estava com molt més eufòrica i clar, jo vaig acabar fins als collons i estava ja emputjada la penya, tio, que els hi va prendre pel cul perquè clar, a mi també m'estaven donant, no? Doncs ja que rebia, tornava, no? Les empentes, però sí, perfecte. I en general també, tothom superbé, o sigui, tu podies ballar amb tothom, la gent era molt simpàtica i no em vaig trobar amb ningú que diguis, hòstia, aquest paio té un punyetazo a la cara que flipes. I és molt Vale, dir, doncs. a vegades. Sí, No, sí. sembla mentida, o sigui, eren moltes persones. Clar, en un lloc tan gran és difícil que no hi hagi algú així. I vas acabar, i podies parlar amb la gent i tot, i vas conèixer gent, també entenc que és un Sí, sí, o sigui, lloc que vaig veig com a fer punt de molts trobada. amics. Tu podies parlar amb qui et donés la gana i normalment no sé, superbé. També hi havia moments, en diferents moments del dia, hi havia stands de merchandising de persones que tenen allà marques de roba o fan figures o també els prints, el rotllo, els dibuixos que pots comprar allà, perquè hi havia molts artistes i tu, bueno, ja et deixaves la pasta. Jo en el personal no vaig comprar res perquè del tema roba i tal sí que ja he comprat moltes coses a aquesta penya, però vaig estar a punt de comprar-me alguna figura, tio. Però, bueno, al final vaig dir no cal, no cal. Tentador. Tentador, tentador. Jo no m'hauria resistit, però ben fet. No, tio, és que si no em quedo sense cap pela, tio. Però bueno, Ja tindràs temps, que ve el Saló del Manga ara. sí, bueno, no sé si aniré al Salón del Manga. Han confirmat ja artistes o persones que hi Algun vagin? ja. En plan, el que a mi em fot, tio, és que van presentant com els convidats arreu de... Bueno, a mesura que passa el temps, i clar, tu potser veus, hòstia, bé, tal, que m'interessa, i ja s'han acabat les entrades. És com, te l'has de jugar. I a mi no m'agrada això, saps? Jo és que fa molt de temps que no vaig al Salón del Manga. Recordo que l'últim cop que hi vaig anar vaig dir només tornaré si porten collons, a Araki, de JoJo's. I clar, probablement això no passi mai de la vida, però bueno, escolta, jo és que de moment no em crida l'atenció al Salón del Manga, perquè després d'anar-hi tants cops, com, Ja. no sé, Jo vaig anar l'any passat, que ara han canviat de recinte, i a sobre era pillar una mica més lluny. Pillar, bueno, més o menys on vam anar a veure el cine, el Gear 5, pareix, por ahí. Sí, sí. I, bueno, a veure, el local està molt més gran, però cada cop, a mi el que m'agrada sobretot del Saló del Manga és anar a veure stands d'artistes, no? I això sí, hi ha convidats i tal. Què passa? Que ara cada cop els donen més espai a les editorials, no? Que també ho trobo que té sentit perquè la gent va comprar manga també. Però si jo pues, compro manga, pues, me voy a mi tienda de confianza, no? O compro per internet. Llavors, és això. Per anar a això m'he quedat casa. Si ve un convidat superguai, guai, però ara mateix ve un grup, un cantant japonès, que fa algun opening d'anime por ahí, i algun youtuber i alguna cosa així. No sé, suposo que aniran confirmant, perquè l'any passat que va ser també va venir un autor força popular, del de Los Siete Pecados Capitales, que bueno, a mi me la suda, però no sé, està bé. A veure si s'animen a portar algú supergran pròximament. Perquè és Els del això, no? Life and També. John. T'imagines que apareix l'Iñaki, tio? Tu vas al lavabo a pixar, et gires i està el paio aquell. Estaria guai, eh? La nombre... A sobre parla, és que parla espanyol, tio.
Què me'n vols? Clar, els de live action els podrien portar, bueno, fàcilment no, però com a mínim el Sanji i el Luffy, tio. Que, Sí. tio, ara d'aquí no res penjaran un vídeo els de live action, que és el Iñaki coneixent a l'Oda, tio. És Ja com, ves, uau. em sembla molt bé, en plan, aquest tio està complint els somnis de gairebé tothom Sí. a través d'ell, saps? O sigui, estem complint els nostres Això somnis t'anava a gràcies a dir. aquest paio. Perquè, Sí, a en més, plan, Oda és un paio que o sigui, gairebé mai se'l veu en vídeo o amb imatges, o sigui, és una persona que és com super reservada també, més en aquest aspecte. Sí, sí, sí. totalment. O sigui, només hi ha alguna foto de, bueno, la mítica foto de la seva cara, però aquesta foto deu ser força antiga, vull dir, probablement no s'assembli tant a aquesta foto ara mateix. I, Jo tenia clar, cabells si blancs. et vas al súper, tu no aniràs a preguntar-li, escolta, tu no seràs l'Oda per casualitat, no? Jo Ja. crec que no el reconeixeria, sincerament. Clar, és que és molt difícil, si ho penses. Sí, perquè... Per O això sigui, ho és que fan és també, això. No hi per ha masses mantenir la imatges, privacitat. però mola, no? Com, Perquè en com? el procés de selecció també l'Oda també va tenir part, no? O sigui, va ser bastant també Sí, un dels principals valedors de l'Iñaki com a elecció per Luffy. de Sí, l'Iñaki en el càsting va sí. ser, crec que va ser l'Oda qui va decidir que fos l'Iñaki el que fes de Luffy. Perquè quan el va veure va dir, aquest paio és literalment Luffy. I llavors, si ho diu l'Oda, no cal que busquis a més persones perquè ja has trobat el teu actor pel paper estrella. I Doncs confio sí. en que ho serà. Buah, queden 7 dies, eh? Uf, jo crec que, Sí, en plan, no i sé ara si ho han faran sortit de la fotos penjar algunes coses, del set. però Clar, 7 Heu vist dies les avui... fotos dels Denden Mushi? sí, Sí, que creepy, eh? Però es Però veuen és mal. una bé. mica de creepypasta, no? Hòstia, però a veure, és que clar, són cargols, però hòstia, és que fan mal Però rotllo, eh? Però el que va sortint també guai. Ha sortit actor de Bogart. Tenim live action Bogart. Va duríssim, No, aquest actor, tio. 10 de 10, tio. Surt més en live action que al manga, segurament. Ja, però Però sí. guai. Queda una setmana, o sigui que potser el proper programa ja haurà sortit el primer capítol, no? efectivament, Hòstia, però sí, ho trauran tot alhora o serà setmanal? Jo espero que sigui setmanal. Uah, normalment crec que fan el no format sé aquí de dos de cop i van un per setmana, no? Ho busco. Hòstia, no sé. Depèn de la sèrie. Mm. A veure, Jo jo crec que sincerament no la m'importaria que estigués trauran tan de cop. setmanalment. Perquè si la I treus de cop es perd després tot el hype. Al cap d'un mes ja ningú se'n recorda de la sèrie. Si la ja, treus setmanalment és molt possible que tingui molts més números que no pas si la treus d'una tacada. saps què fan? Me sorprèn que no s'hagin pronunciat al respecte. Ja, Ja, perquè... Però si Que no es surt vagin tota junts. de cop... Què vols Home, que et digui? O sigui... per mi personalment guai, perquè me la veuré de cop. Però entenc el fenomen fan de consumir-ho tot de cop i després t'oblides i saps? I ja no es parla. Que això tampoc beneficia molt de cara a una Surten tots home, el possible. jo mateix és dia. principalment pel bé del producte, Clar, perquè clar. estàs fotent un tret al peu si ho treus tot de cop. Però clar, o sigui, sempre tens l'opció de no veure cap capítol i esperar-te que tinguis tots els capítols disponibles. En principi surten tots de cop, eh? He estat mirant i pel que entenc haurien de... Pues puta vida teta. Doncs tots Bueno, de cop fa pinta. a rezar, ¿no? Para que todo salga bien. A rezar, bàsicament. Me'ls veuré, jo crec que el mateix dia, si tinc el dia lliure, me passo tot el dia veient, no? Sincerament. Així me gusta. Soy el Doncs mayor fan. canviant una mica de tema, ens hem preparat una secció No ens hem molt preparat. xula. Que no, sí, sí, hem estat preparant-la molt de temps, vull dir, molt de temps. No es tracta d'un fil de preguntes de Twitter, de preguntes de One Piece personals, però sí que es tracta d'això, o sigui que avui parlarem una mica dels nostres gustos de One Piece, que són preguntes molt bones. De fet, qui collons ha fet el fil aquest? Sí. Isai Evidentment, H. O sigui que merci per aquest fil, perquè bàsicament ens faràs el programa d'avui i, bueno, pues, qui vol començar? O sigui, què fem? Totes les preguntes d'un per un o enganxem a un i li fem tot de cop? Jo crec que podem anar... O sigui, que responem tots, no? sí, home, Sí. no? També perquè així
se'ns coneix una mica personalment, a cadascú, Exacte. opinions, qui està més basat, qui té les pitjors Discutim una mica. opinions. Clar. Exacte. Vale, Vale, doncs, si voleu llegir comencem amb la una primera cada un pregunta. o com fem. Vale, doncs, comença tu, ja que ho has dit. Vale. Primera pregunta, nois. Uf, molt complicat. Bueno, és que depèn del que respongués a aquesta pregunta. Jo diria, tu és que no et mereixes esta sèrie. Què opineu de Luffy? Us sembla un bon protagonista? A veure, la resposta ràpida i fàcil entenc que és sí, però a vegades també et dona la sensació de que és un personatge que una mica... Jo crec que peca una mica tots els personatges de One Piece de que sí que evolucionen en un arc, però alhora tampoc evoluciona tant Luffy. Sabeu el que vull dir? O sigui, mola perquè és un personatge que té el seu arc i té les seves mogudes, però a la vegada manté l'essència de qui és i de que el Luffy dels primers 10 capítols és el mateix que el que estem veient a Egghead. I això està molt bé. Vale, a mi Ok. em sembla bon protagonista. Jo crec que Luffy li guanya a Goku. Dilo. I si he d'afegir alguna cosa més, també li guanya Vegeta. Vale? Aquesta és la meva Uah. resposta. I els dos a la vegada, no? Els dos a la vegada, sí, sí. Molt bé. No, fora broma, o Aplaus. sigui, és que és el que ha dit l'Aleix. O sigui, el Luffy és un protagonista de l'hòstia precisament perquè la seva manca d'evolució no és un problema, sinó que el fet que sigui constant en les seves creences és una cosa que és com marca de la casa, que potser, bueno, és que sí que té evolució, perquè, per exemple, la mort de l'Ace li fa veure coses com, per exemple, que encara que el seu germà ja no el pugui acompanyar durant aquesta aventura, encara queda una altra família que és tota la seva tripulació. I aquestes coses passen i fan que el personatge evolucioni. I ara mateix s'està comportant com un jonco. Vull dir, Luffy al principi de la sèrie era un puto noname que ningú li feia cas i no el coneixien. I ara literalment li acaba de dir al Gorosei panza, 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 mileurista, mileurista. O sigui que són coses que sí que han canviat i per mi sí, un protagonista de l'hòstia. Adri? Més o menys el mateix. Crec que és protagonista com ha de ser, perquè és com l'encarnació dels principals missatges de la sèrie, no? De llibertat, d'aventura. És bàsicament el que ho transmet, tot això. I inclús te diria que, aunque no tingués aquest desenvolupament que té més en segon pla, no deixaria de ser un bon protagonista. En plan, tampoc cal que un protagonista hagi de passar per l'infern perquè sigui bo. Luffy és un personatge superbo, manté els seus orígens sempre i té els seus moments de maduresa i de serenitat, però segueix sent el que era el primer capítol, realment, així que per mi, molt guai, Luffy. I si no t'agrada, fora d'aquí. No, home, no. O sigui, em sembla una bona resposta i missatge en general pels nostres oients. Vale, si voleu continuar amb la segona pregunta. ¿Cuál fue tu primer contacto con la obra, manga o anime? Suposo que aquí Doncs la majoria tenim la mateixa resposta, no? El Sí. meu primer contacte va ser amb l'anime, el 3XL, que ara és el canal Super 3, i gràcies a escoltar One Piece en català va arribar un moment, que de fet no fa molt, potser fa com 3 o 4 anys, que vaig decidir de posar-me al dia amb One Piece i és una de les millors coses que he fet en ma vida. Jo també, els tres som de la generació, no?, que com tantíssims nens i nenes a Catalunya ens hem criat ja no només amb One Piece, sinó amb Inuyasha, amb Detectiu Conan, amb Bola de Drac, amb qualsevol anime japonès que van tenir l'encert de comprar la Corpo de TV3 i jo també, jo una mica com el Diego també, jo el recordo moltíssim Arabasta, Skypiea, tots aquells arcs sobretot que estaven tot el dia al 3XL i farà un any i mig que em vaig començar, vaig dir me'l veig de zero i vaig començar des de la saga de l'East Blue des de zero amb One Piece també per avançar una mica de temps, però em va costar el meu any i mig posar-me al dia, perquè jo també soc una persona que tinc altres mogudes, tinc feina, a vegades no en tinc ni ganes, però mira, em vaig posar al dia i també va ser molt xulo l'experiència de començar de zero també sabent una mica el que passava, perquè realment ho veus d'una altra manera. One Piece és una sèrie que quan la revisites guanya. Total. Jo, idem, 3XL, de petit, no?
I després jo cap a... Clar, vosaltres no sé, suposo que també realment, però nosaltres a l'institut ens obligaven a tenir un ordinador portàtil a cadascú per fer les coses. Llavors, per mi, tenir un ordinador portàtil per mi va ser com una llibertat que flipes. Me vaig tornar superotaku i vaig començar a veure anime que flipes. I en un moment vaig dir, hòstia, One Piece, tio, de quan era petit. I vaig començar, me'ls vaig posar al dia i vaig dir, me passo el manga. Em vaig passar el manga Dressrosa. O sigui, fa temps ja. És que, en plan, sembla que no, però, hòstia, Dressrosa, què fan? 10 anys, potser. Molts anys, Com que els arcs també han sigut molt llargs els últims, sembla que no, però ha plogut molt. Hòstia, sí. Ostres, sobre fumar-te Dressrosa a l'anime era impossible. Això que diré no té res a veure amb One Piece, però en el meu poble, el meu institut era l'únic al qual no anàvem ordinadors portàtils per alumne. Vull dir, anàvem amb putos llibres, tio, i a l'institut del costat anàvem amb portàtils tot guapos, que podíem Humilde. fer el que els hi sortís o sigui, dels collons, i nosaltres, tio, encara amb el llibre de texto i el workbook. No em queixo, però potser si hagués anat en portàtil estaria mirant One Piece des de fa encara més temps. Però bueno, Ho faria continuem amb la possibilitats, tercera però era una pregunta. merda. Sí. Aleix, sisplau. Doncs la tercera pregunta és senzilla, directa, concisa, que és quin és el teu personatge preferit? Ostres, jo no sé És sobre que, joder. m'hauria de pensar una mica. No passa res, ja contesto jo. El meu personatge preferit és Goldie Roger i me la pela. I després Luffy. Que, bueno, són els dos personatges que tinc tatuats al meu braç. O sigui que aquesta pregunta és força fàcil per mi. Acabes de delatar clarament. Si algú veu a un noi pel carrer amb un tatuatge de Roger i Luffy, sabrà que ets tu. L'has cagat. Bueno, pues si em coneixen que em saludin, no sé, tio. Jo és que no sabria dir, tio, que és el meu preferit. O sigui, és que depèn tant del moment i de qui me'n recordi, perquè és que realment... A veure, si he de dir un així dels importants, jo potser diria Usopp, potser. És molt xulo, Sope. O sigui, és un paio que jo recordo veure'l de petit i dir quina mandra, però un cop l'he tornat a revisionar de zero he dit, és que Usopp és, no sé com dir-ho, saps? És super pur, tot i així. Encara que hi hagi com mil mentides i mil històries, o sigui, és dels personatges més purs que hi ha. Sí, Sí. com més tenen et fas, més t'agrada l'Usopp, tio, perquè de petit com és el personatge més covard, el més dèbil, doncs no li dones tanta atenció, però després creixes, tio, i te n'adones que l'Usopp és dels personatges que més s'assemblen a tu i que té uns collons increïbles i que fa coses que moltes persones no serien capaces de fer perquè no tenen tant de poder. Totalment. I jo crec que em quedaré doncs, amb tot el contrari. Jo crec que el meu personatge preferit és Ace pel simple motiu de ara basta, vens, el Luffy comença a dominar però no, i t'apareix un paio que literalment trenca tots els esquemes de poder que coneixes i a més és un paio que somriu, que s'ho passa increïble i que realment dona sensació de germà gran, de que està vivint l'aventura i a més té una estètica brutal. I mira, em va impactar molt la figura d'ells. També, òbviament, doncs Marineford va ser una mica durillo, però tot i així, pel que significa i pel que representa, tant pel Luffy com per tot el món de One Piece, ells em sembla un personatge com molt únic, sabeu? No sé com dir-ho. Hi ha personatges que a vegades et donen la sensació de que no s'hi ha detingut i el carinyo i l'estima i dedicació que li va posar Oda a un personatge com ells, que tampoc havia de ser un dels pals de paller de la història al principi, jo crec que em quedo amb ells pel que significa i perquè el seu poder mola moltíssim. O sigui, tirar foc, tio, a veure. Podríem dir que l'Ace és un personatge rodó, oi? Sí, com el forat que li van deixar al pit, sí. Un donut. No, però fora broma, l'Ace és un personatge que ja tenia un paper, o sigui, és un personatge que des de que va sortir a la sèrie ja estava predestinat a ser molt important per qui era i per quines coses feia, i també és un personatge que és molt curiós perquè surt en un moment molt aviat, no, de la sèrie, i després compares fites que ha fet o contra quines persones va lluitar i hi ha com una problemàtica força interessant perquè, clar, passa el temps i després veus que l'Ace es va fotre d'hòsties amb Yamato i amb no sé qui més i eren Jinbe. persones superfortes, tio.
Clar, i I veus moltes després, coses... clar, Clar, i i veus és que moltes anem per coses a la del basta. caràcter de Luffy, que te n'adones de que Luffy és així perquè ho ha après d'ells i de Sabo, saps? I realment jo crec que també és molt interessant l'impacte que també té de manera indirecta la figura d'ells en Luffy, que és el protagonista. Sí. El flashback dels tres germans després de Marineford va fer molt de bé. En plan, Sí. ha estat perfectament. Molt bé. Hòstia, Aleix, tu has llegit el spin-off de l'Ace? No, Igual te molaria, eh? perquè és bastant cura, a més, no? També són... Sí. Bueno, és que hi ha una novel·la i hi ha un spin-off en manga. Però els dos estan molt bé. El Diego sí se l'ha llegit, no, diria? Sí, jo ja em vaig mirar aquest spin-off i el recomano molt, perquè el dibuix és Està molt dios. Era del Boichi, no? El Boichi. Té un estil peculiar si no l'has llegit, però està molt El guai. dibuix del Boichi és un arma de doble filo, tio, perquè per una part és la hòstia, però per l'altra part no m'agrada que sexualitzi a noies petites, però bueno, és lo que hay. Va, A les grans sí, següent no? pregunta, ràpid, Sí, ràpid. sí, no va ¿Cuál entendre. es tu Mugiwara favorito? El meu Luffy, a tomar por culo. Jo ja he dit-ho sol, per així que... Doncs Tolis. a mi n'hi ha dos que m'agraden molt. Per un costat, Nico Robin, òbviament, no descobreixo res a ningú. Em flipa molt Nico Robin i com, tot i les debilitats i les inseguretats que té, doncs també està creixent, no?, per primera vegada a la seva vida, en certa manera, a l'hora de confiar. Però tot i així, jo crec que per la novetat i perquè em flipa molt pel poder que té Jinbe. Jinbe és un paio que és cor pur, és gran, que està apostant per una persona en la qual confia i el que em mola més és que és un paio que pateja culs que flipes i realment té molt de poder i sento que l'obra està com està i li ha donat protagonisme a la gent que ha d'acabar de fer l'esprint final en quant a nivell de poder, però Jinbe jo crec que és un personatge que és supercaracterístic la manera en com lluita i supercaracterístic també que els seus actes tu també entens com actua perquè saps com és. I ja està. I no... T'apega tant que t'agradi Jinbe, Aleix, en plan, Sí. és que és com per tu. Sí. Em quedo Vale, amb Jinbe perquè... si no hagués de dir Luffy, diria Sanji, ¿vale? Ah, sí? Toro i qualsevol altre, diria el Sanji. Curiós. No m'ho M'agrada esperava. molt, m'agrada moltíssim. O sigui, per exemple, també la Nico Robin m'encanta pel seu passat, per les seves habilitats i també perquè és un personatge que no s'acostuma a explotar molt, però així tema favoritismes i tal, el Sanji a mi m'encanta. Bueno, opinió. En veritat, té moments molt, molt interessants, Sanji, també. Òbviament, és que té un problema que té una gran llosa, no?, que és el ser un xaval que no encaixa al 2023, perquè és un masclista de cuidao, però si li treus aquesta gran llosa que té, que és una gran llosa que flipes, hosti, té moments molt xulos, té moments molt interessants. Sí, s'ha d'entendre que el gag, bueno, que ja no és gag de Sanji, és un problema que tenen els japos, tio. I clar, com són japos, pues no el poden treure aquest gag o risotada. I si no tingués aquesta cosa, tio, seria un personatge molt més potent, perquè, tio, és dels Mugiwara que més desenvolupament ha tingut. O sigui, ha tingut Whole Cake i després Awano també ha tingut desenvolupament. O sigui, és que, i no para, perquè ara està amb el tema de que la seva família sí que o sigui, va poder transformar en cyborg, però això no es quedarà encara com està ara. O sigui, jo crec que Sí. té més camí per Sí, de endavant fet. aquesta trama. A Egghead hi ha un moment que es pega amb el Serafim del Jinbe i com que activa el poder, diguem, no, del seu propi cara i diu, me la pet. En plan, encara segueix avançant en aquest aspecte. No és com l'han deixat a part ara i ja en algun moment sortirà el power-up. Està guai. En plan, veure progrés, no? Aunque siguin petits panells. No és com Zoro, que, bueno, tothom li agrada Zoro perquè badass, no, però bueno, no tenen el mateix desenvolupament realment. A més, s'ha de tenir en compte que el rol de Sanji a la tripulació és ser un puto cuiner, tio, i no fa servir ni espases, ni cap arma, ni té cap fruita, o sigui, és simplement el seu talent i habilitats de lluitar i força. Pesadilla en la I ja cocina. està. És en la Gordon cocina. Ramsay. Sí, sí.
Vale, Bueno, pues no, siguiente pregunta. següent pregunta. Quina és la vostra batalla favorita? És complicat, això també. Aquesta pregunta és molt difícil perquè hauria de tirar d'hemeroteca per buscar totes les És batalles que han hagut i poder escollir alguna en condicions. O sigui, en clar. condicions que estigui segur que aquesta pelea m'agrada molt, saps? Però així, a bote pronto, Luffy contra Usopp. Cabron, anava a dir la mateixa, tio. Uau, Herodes, lo uau. he dicho primero. És duríssima aquesta batalla. O sigui, parlem-ne un moment del dolor que et Sí. fa el cor, tio. O sigui, jo recordo veure-la i dir és que se m'està trencant el cor, tio, per totes bandes. És que realment és dels pocs moments de One Piece que he dit m'està fent mal de mirar-ho. M'està fent mal, tio. Molt dura. I, clar, i no és una batalla llarga, no? Com les que són ara potser de final d'arc, que són llarguíssimes. És una batalla curta que realment, a veure, és dura sí, però no és com contra tu típico villano, no? Però és que és una batalla, tio. A sobre com l'ingeni que hi ha darrere, no? És una De tot lluita el entre pes. dos grans amics que es barallen per un motiu, bueno, que tenen un conflicte d'interessos i es barallen. I cap dels dos vol lluitar, però ho han de fer. El Luffy, perquè si no ho fa, no se'l podran prendre seriosament com a capità, i l'Usopp per defensar el vaixell que li va regalar la seva millor amiga. És Sí, que realment bàsicament. és molt dur. Sí, és molt dur i Um, després aquesta lluita, o sigui, quan acaba, no és que acabi la lluita ella, sinó que tenim després el naixement de Sogeking i aquest arc de redenció de l'Usopp, que hi ha persones que poden estar a favor o en contra de si s'hauria de perdonar o si l'Usopp va fer alguna cosa malament per començar, però bueno, després té un perdó i torna a la tripulació i hòstia, és que és molt top aquest moment. és una batalla Concordo. realment increïble i a més és entretinguda perquè són dos personatges que es coneixen, dos personatges que saben com anirà el combat, ho saben a la perfecció i tot i així l'Usopp té el seu moment de brillar inclús, que lo lògic seria que li fumés una repassada espectacular al Luffy, però tot i així està bé que Oda també li doni una mica d'espai a l'Usopp. És Sí. que està molt bé, tio, perquè hi ha moments en què la lluita està més o menys igualada i, hòstia, et creus que qualsevol dels dos pot guanyar. I, clar, l'Usopp no té cap fruita, però sí que té unes eines que ha agafat de Skypiea que li ajuden a lluitar contra el Luffy, perquè una cosa que no té el Luffy, que sí que té l'Usopp, és un enginy increïble que el pot fer servir per qualsevol tipus d'ocasió. I en aquest cas el fa servir per lluitar contra el Luffy, que coneix les seves debilitats i sap que és una persona molt impulsiva i tot això li fot en contra al Luffy. Totalment. Si voleu dic jo la meva batalla amb la que em quedo. N'hi ha moltes, jo crec que sobretot les de Playtime Skip són més divertides, almenys crec que tenen més suc, i crec que em quedaré pel que significa i per la màgia que té la batalla de Zoro amb Mr. One a Arabasta, que és un dels primers grans passos, no, del Zoro, on es troba realment un dels combats més complicats que ha tingut mai en la seva vida, que arriba al límit, que arriba a l'extenuació i traspassa la barrera física que a vegades es comenta en aquest tipus de combats i va al punt de l'aspecte mental d'aconseguir tallar una cosa, que aconseguir superar-te, que realment al final jo crec que és del que van del que van les batalles, al final els personatges de One Piece es barallen per superar-se i crec que no hi ha exemplificació més gran que el Zoro tallant per primera vegada l'acer. Bona opinió. Suscribo tus palabras. ¿Y tú, Adri? Jo te copio, Diego. Calent. ¿Me copias? Sí. Vale, doncs si em copies, mira, la següent pregunta és què opines de l'Arco de Wano? Jo crec que aquesta pregunta no la cal respondre perquè tenim un programa sencer dedicat a respondre exclusivament a aquesta pregunta, o sigui que anem Efectivament. a la següent pregunta, que és ¿cuál és tu opening favorito? Aquesta pregunta està força bé. Jo crec que el meu opening preferit és la versió catalana de Redoble de Tambores o del primer o... És que ara no sé si... Crec que era el tercer. Vaig a buscar-lo.
Vosaltres, si ja el teniu, el Sí, podeu dir, jo en tinc un al cap que, a més, també enllaça amb això de quan vaig començar a posar-me al dia, que va ser l'estiu passat, que vaig descobrir Bon Voyage, que és per mi un dels millors openings, perquè te l'escoltes a l'estiu, fa bon temps, els personatges també, i crec que és molt xulo perquè crec que reflecteix molt l'esperit d'aventura que té One Piece, i ara ho fa també, doncs que ara a l'estiu, no? Entra molt bé, és una cançó i un opening que és molt fresquet i us recomano recuperar, tant en català com en japonès, realment. Tio, en la Cama Abans, Fest tothom se'l sabia el puto Bon Voyage, tio. Era un dels openings que més es van posar i és que era la hòstia. O sigui, és un en japonès. temazo increïble. En japonès, castellà o català, o sigui, tothom se'l cantava, tio, i una passada. Sí, Joder, sí. és que saber-se'l en japonès és... T'ha d'agradar, eh? Sí, I en són japonès no en sé basados, cap. són basados. No, jo tampoc, En però... català, és que per mi, en català, m'agrada més que en japonès. Potser amb A mi alguna també, a mi excepció, també. però així, de tots els que estan adaptats al català, en general m'agrada més. I jo de favorit, a mi m'agrada molt, sobretot, des dels openings que comencen a Skypiea Water 7, fins als que ja... Bueno, fins crec que l'últim és el 10 o així, més o menys, per Amazon Lily, però diria que el meu favorit és el 6, que és el Dennis Lobby, el de segueix va corrent, na, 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 Sí, na, sí, na, na. barres, Que no barra. sé el nom ara, però és l'hòstia, i en català, millor encara. Doncs sí. Jo m'agrada més. Però Tu seguint, quina no Vale. has dit, sé Diego, al qui final? anava. La pregunta aquesta de ¿hay algún ship que te guste? Jo crec que a mi me la pela una barbaritat, aquesta pregunta. Que És que One realment... Piece, els shipeos no... En plan, què podria dir? Mm, Robin Frank, que a mi no me desagrada, no? Potser. No, home, no, tio, Jo, animal. Com el vas, Garp i animal? Com que Robin Franky, la tio? Dadan. Garp i Dadan. Sí, sí. No, però és això. En altres sèries potser sí que m'agrada més potser shipear a mi, no m'importa, però a One Piece, com que no és com ni l'objectiu, ni tampoc hi ha... A veure, si t'agrada molt imaginar-te coses, pots treure situacions on vulguis, però en general no hi ha aquesta xitxa, saps? Totalment, Llavors, no hi ha ni una sola línia de diàleg que t'obri la porta que hi hagi alguna cosa amorosa entre qualsevol personatge, o sigui... a veure, Sanji Pudding, si volguessis, no? Però, Bueno, no. Però és que ni així, eh? En definitiva, que ens la pela una barbaritat aquest aspecte del manga. Següent pregunta, Adri. hòstia, mira, del que parlàvem abans, més o menys. Tens expectatives pel final del manga? Confies en que Oda les complirà? Home, expectatives bones, no? Suposo que tenim tots. I jo confio en que seran complides. Jo En confio al plan, 100%. tenint-ho planejat de tant temps, que t'agradi o no és una cosa, però que serà bé i que serà coherent, jo crec que és per descomptat. I no Jo crec crec que que tingui cap pega a nivell de revista de que li facin canviar o de que sigui un final curt, apressurado, no? Jo crec que estarà bé. Tu, Àlex, què opines? Jo crec que l'únic que podem patir una mica és aquest efecte que parlem, no? D'un capítol per setmana, que clar, una cosa és que tu t'agafis al 2035 i et fumis els 150 capítols finals i te'ls barenis en una tarda, i l'altra és que nosaltres ens haurem d'esperar 2 anys i mig, tio, i que passin 16 pàgines i es quedi penjat, i 16 i es quedi penjat. I realment se'ns pot fer una mica llarg això, però en quant a final, a veure... Jo crec que Però jo crec que serà també més emocionant i tot, si ho així. Jo crec que també serà important que la comunitat també una mica, com ens posem tots dintre el mood de saber de que això serà un final, però serà un final lent, saps? Que no ens tornem bojos perquè... I quan se sàpiga que s'està acabant, hi haurà com una fiebre de One Piece que tothom està superboig. Segur. Sí, Tu, sí. Diego, Jo bueno, a crec que veure, One tu, el Piece Diego ja ho sap que faran és el One entre les Piece, així pedres. que el Diego ja s'ha fet És que spoiler. després de veure la teoria de l'Arthur, estic encara més segur que l'Oda no fallarà. O sigui, jo confio al 100%. Confiem tots. Sí, sí, sí. Vale, Següent pregunta, pues... Aleix. Sí, la següent pregunta és quin és el vostre flashback preferit? Joder. Dur, eh? Roger I, i Oden. jo diré És molt bonic.
Lau i Corazón. Buah, També molt bo. són molt bonics tots dos. I jo crec que em quedaré amb el de Chopper i el... Diu Hirule, es deia? Hiruluk. Sí, no? Hiruluk. Hirule. És super trist. En el moment aquell en què li diuen que és un monstre i que s'allunyi, és super trist, tio, i és una cosa que encara no he superat. I si la gent la gent que li té estima a Chopper, la té en part perquè el flashback està tan ben parit que és igual que no tingui tanta impacte o no tingui tant protagonisme al manga actualment, que amb aquest flashback, si fas un flashback ben parit com va ser aquell, és que ja tens personatge construït per capítols i capítols. Vale, canvio el meu flashback preferit, en comptes del de Oden, és el de Brook. En sèrio? El flashback de Brook per mi és el que més em va fer plorar, tio. Sense La cap mena de Boone. dubte, La part de la Boone, la part de... Bueno, quan està cantant el saque de Binks amb la seva tripulació i van morint tots, tio, que diu quarteto, i luego acaba fent un solo. O sigui, és molt dur, tio. De totes maneres, ja, crec que... O sigui, no sabria dir-te un flashback dolent de One Piece. Ara És que mateix. dolent, crec que no n'hi ha cap, tio. Sí, És que inclús gairebé tots els són molt bons. menores, Senyor Pink, joder, és que és boníssim. Tots són molt Clar, bons clar. els flashbacks. O sigui, potser, bueno, el flashback de Luffy de petit amb el Sabo i l'Ace, que sí, està molt bé, però no acaba de ser com dels més potents, però tot i així jo o sigui, els compro igualment. Clar, No hi ha s'acaba de flashback, morir o ells, sigui, a més, saps? O sigui, a més s'acaba de morir ells, o sigui, vens amunt amb clar. el quartet. Vale, doncs, següent pregunta. ¿Cuál es tu antagonista villano favorito? Vale, a ver, momento friki gafes. Antagonista, de fet, no és el mateix que villano, així que poden ser les preguntes separades. Però que tonto, tio. Però aquí pot antagonista barra villano. Però és que no és el mateix. El Mepo, Bueno, no? Però vale, farem veure que són el mateix, vale? Responde algo, tio. Jo estic entre Katakuri i O do Flamingo. Vale, són bones preguntes. Vale, la meva resposta és trampa, vale? Però diré Bonkurei. Com? No comença, o sigui, comença sent un villano, en plan, Bueno. un malo, tio. Perdona, les primeres escenes que apareix Luffy i el Bon Clay estan ballant ahí un can-can, tio. Com Luffy i el Usopp. Ai, amb el Però Chopper i el- tècnicament, Bonkurei era un paio de Baroque Works i, per tant, era un dels dolents. I esto es negro o blanco, ja està. Vale, no, Vale. villano favorito. Pues Barba Negra no està gens malament. I mira que encara té molt recorregut. Té molt recorregut, Barba Negra. Però és molt rat el Barba Negra, saps? És molt... Però, per això és disfrutable, perquè és un desgraciat. És un pirata de Clar, veritat, saps? Fa les fill de coses que faria un pirata. I a més que encara hi ha tant. després, clar, com no heu vist la teoria d'Arthur, no sabeu quines coses podrà fer el Barba Negra, però està cuinant l'Oda amb aquest tio. El Pino Puente fa. Pues jo em quedo amb Crocodile, perquè crec que és la primera gran amenaça. És un paio que està sol amenaçant un país, perquè és un lloc desèrtic, és molt dolent, és un capo de la màfia, és el primer gran dolent, i realment Luffy el guanya, però necessita 3 combats per guanyar-lo. I això és una cosa que no passa, o és una cosa que al pre-time skip no hi ha ningú que se li apropi als combats que necessita per guanyar el Crocodile. Sí, De fet, Luffy el guanya perquè One Piece ha de continuar amb la seva història, però si fóssim més coherents, no el guanya ni de conya. En aquesta part de la història és pràcticament impossible, tio. Sense tenir haki, sense tenir cap mena d'habilitat que el pugui ajudar, està fotut. Bueno, que em sembla bé que el guanyi perquè queda molt bé, molt xulo, però, hòstia, és que era massa fort per quan estava al manga, tio. Totalment. I a més és això, que no és només això, sinó també el pla que fa, perquè recordem que posa una bomba al mig de la plaça de la ciutat, enemista a la monarquia amb els rebels. És tot un pla que si Pell no fos Jesucristo i aguanta una nuke a 0 metres de distància, doncs li hagués sortit bé, literalment. O sigui, no. A més, pensem que això del pla de la bomba
va sortir en un moment en el qual les bombes encara no estaven de moda a One Piece. O sigui, que un paio posés una nuke al centre de la plaça del poble, tio, era una cosa que era molt més potent que no pas ara. I és això que ha dit l'Aleix, que si no arriba a haver-hi un pájaro con 500 niveles de fuerza y de armadura, pues bueno, pasa lo que pasa. Bien. Pues, Doncs, bona resposta, la veritat. I m'alegra que Crocodile hagi tornat a la història ara, perquè seguirà donant... No sé si tant, però encara tindrà cosites. la Vale. següent, no sé si... La Les següent és següents una... preguntes són una mica complicades, perquè portada de volumen favorita, jo ara mateix no em posaré a buscar els volums, ¿vale? No. I la de ending favorito, el meu és Memories, El primer. en versió El primer catalana. que ha fet és el que dona al final d'aquest capítol i de tots els de pitjor generació, o sigui que per No unanimitat. podem dir un altre. És que la lletra de Memories, tio, va dura, eh? O sigui, si l'escoltes i pares atenció, està heavy. O sigui, És el és meme ending per ficar en moments importants de l'anime, saps? Cuando suena esto, tú sabes que s'ha aprendido. S'ha aprendido, És sí, molt s'ha aprendido. Quan acabi la sèrie sortirà aquesta cançó, segur. Sí. També ho va dir Arthur, això. No, però jo crec que sí. O sigui, va sortir quan Roger va trobar el One Piece, jo crec que el Luffy també li posaran aquesta cançó. Perquè el We Are no crec que el posin quan estigui amb el One Piece. Bueno, qui sap. Who knows, who knows. Pues La continuem. Curiosa esta. Pel·lícula favorita. La Pel·lícula meva... Buah, és que tinc unes ganes de dir això, tio. O sigui, Ja és veuràs, ja se li dirà, ja se li dirà. La mayor popular opinión em podem menjar les pilotes. La meva preferida és Red. I aquí no li Sí, hombre. agradi, No, me ¿En como los serio? huevos. Diego, no. Tapa. No, pensava que no anaves a dir esta. Per favor, És Red, és Com que- Red, No cabrones. vaig poder, tio. O sigui, és Mamma Mia, però mal, saps? O sigui... A veure, això Tio, està guai. A mi era les un cançons musical. m'agradaven. Era un No, musical. tio. Si no t'agraden els musicals, pues és lo que hay. Però No, has de Ens tomar agrada com un disfrutable. musical. Però per mi no és la millor. també et dic, Vale, no, vale. no em posis... Si has de fer la cutra aquesta musical, no em posis el personatge, un dels personatges més importants de la història de One Piece aquí a la pel·li, que és el Shanks, tio. O sigui, en quin moment decideixen desenvolupar un personatge en una pel·li o la meitat de temps se'l passen cantant, tio? És que això està molt mal fet. Basados, tio. Pues, la música és una cosa molt important a One Piece, però bueno, si no t'agrada, tens els teus motius, Clar, ho respecto. I I les vostres pel·lis... Quines són les vostres pel·lis immediatament inferiors a Red? Quina és la teva, Aleix? A veure. Anem a Doncs jutjar. Film Z està molt bé, tot i que el dolent no em mola que vagi amb tanta... O sigui, em sembla poc orgànic el Z, però en quant a gent que concentra la gent d'això, l'O, el Ki, tota la gent de la Marina, mola molt també l'All-Star que s'ajunten en aquestes pel·lis, que val la pena. Sí, això mola. Bueno, a veure, la de l'All-Star també passa una mica a la de Stampede, però família de Stampede me quedo amb la pel·li final i ja està, perquè és una pel·li fanservice que flipes. Però fanservice Sí, mal, sí. de toma personatges, no? I no passa Sí. res... No sé, per això la de Z és millor en aquest aspecte, sí. Jo la Z... Collons, que tinc veu de fumador. La pel·li de Z la vaig veure fa una setmana o així i em va agradar força, però el personatge, o sigui, el Z està com molt desaprofitat, en la meva opinió. Sobretot perquè, clar, és una pel·lícula que es va introduir quan va començar el Nou Món, pràcticament, i Luffy tenia molts pocs recursos per derrotar a contrincants tan poderosos com penya que és nivell almirant. Sí. O sigui que, clar, Luffy el va derrotar amb els seus pebrots i, clar, és que pensa que l'arma que tenia el Z era un braç de Kairoseki i a mi que el Luffy el derroti fent cops de puny a aquesta arma que és de Kairoseki no m'ho acabo de creure. A Wano sí que m'ho hagués cregut perquè fa precisament un entrenament donant-li d'hòsties a coses de Kairoseki, però, bueno, no, o sigui, té les manilles aquelles que eren de Kairoseki i té més sentit, però a les alçades
o sigui, a les alçades en la que està la sèrie a Z, pues no. Però igualment la pel·li és molt disfrutable. Sí. O sigui, jo crec que sense Les Mugiwara pelees. aquesta pel·li hagués guanyat molt. No sé, home, les pelees estan com superben coreografiades, també les de Sanji i Zoro. Les pelees finals molen molt, aquesta pel·li. Sí, està superbé, però jo crec que si hagués estat una pel·li full marine hagués millorat una mica. I quina Però bueno, trama això... diu? Quines trames? Mira, tio, doncs poses al Bogardo i ja està, tio. Tens trama per a setmanes i mesos. Home, una I pel·li després realment també... enfocada potser en això que dius de marines, però Zona Kobe i tot això, no? Potser tenint És que la pel·li alguna més... comença d'aquest rotllo, tio. Sí, però òbviament La al pel·li final és comença amb el Mugiwara. marí. Home, clar que els han de posar sempre, però no sé. Això ja és preferències personals del que és la pel·lícula en si. I mira, fem un parell de preguntes més, que jo tinc compromisos molt importants, anar a la platja, vale? I anem tancant. Quines són les següents preguntes? A veure, algun personatge infravalorat? Anem així ràpid, vale? Fem turbo. Algun personatge infravalorat pel fandom? A veure, jo Infravalorado? posaria Frankie o Brook, realment. Em Sí, sembla de puta mare. realment Frankie sí. Brook o... Sí. O Jo els diré, qualsevol dels Sí, mira, les personatges del principals. principi de la sèrie. us en diré un també. El Sunny. Em sembla un vaixell que no li estan donant el paper o la màgia que li van donar al Merlin. Pues sí. Més o menys. Puc concordar. Vale. Eh, ¿Qué opinas del arco de Marineford? A veure, The Goat. A mí em sembla top 2 arcos de One Piece, és la hòstia, no tiene ningún fallo i el deixaria tal com està, o sigui que ja està. realment. O sigui, és el Tampoc que... no tant. És on se te'n va el cap quan penses en com serà el final de One Piece. O sigui, quan penses en com serà la batalla final de One Piece, tu penses que serà Marineford per 5. I per tant, jo crec que no hi ha Esperem. millor... No hi ha millor elogi que aquest per Marineford. És un No, és que final també sense Marineford senta un precedent molt alt, En plan, s'ha de Sí. superar Marineford pel final. Això és complicat també, És molt complicat. però Vale. confio. ¿Cuál es tu fruta del diablo favorita? A mí una de las que más me agrada es la de Marco Fénix, así que me la Vale. quedo. I jo diria la de Doflamingo, perquè és molt versàtil. Tot el que va fer a Dressrosa, per mi era l'hòstia. En plan, tantes coses, tio. Així de les que se'm venen al cap, és la meva preferida. I la teva, Aleix, tens alguna que t'agradi? Doncs realment no... És que no et sabria dir ja, o sigui, tinc el cap ja que no em dona la vida. La primera. No sé, m'agrada... La de Lo, no t'agrada la OP no mi? L'OP està molt bé. La Sí, de molt Leif creatiu. Seattle. I la de Nico Robin també és una que em... La de Nico Robin em mola molt. Home, estan molt bé Em aquestes. sembla la típica nerfejada, saps? La de Nico Robin. Sí, Sí. una mica, sí. Sí. No nerfegen la fruita, sinó el personatge en si, saps? Mm. Vale, jo crec que podem tancar amb aquesta pregunta que està molt carregada, ¿eh? ¿Tienes expectativas sobre el arco de Elbaf? Sí, clar. A veure, sí, tothom sí. entén. No, però quin tipus d'expectatives? Perquè, clar, jo crec que el que va... O sigui, em repeteixo, si és la meitat de bo del que està sent l'arc d'Egghead, per mi ja és dels millors arcs de One Piece. I tenim Totalment. molts ingredients. Tenim la tribu més forta de tot el món. Tenim un poneglyph que probablement s'amagui a Elbaf. També està l'arbre Adam. Jaguar di Saul. Tenim Usopp amb el seu exèrcit de gegants. I moltes coses més que ara mateix no tenim ni idea, però que probablement passin. Jo també tinc expectatives també de llocs on es reuniran moltes faccions, on confrontaran moltes faccions. O no, Potser serà com Zou, Arco de Paso, en plan cada capítol, un montón de chicha, un montón de informació i de coses importants, però jo crec que serà lloc on
hi haurà moltes faccions, hi haurà Shanks, hi haurà Luffy, hi haurà potser Barba Negres, hi haurà Marines. Jo Jo no crec espero que això. sigui un arc del tipus Wano, que sigui un arc quilomètric, però serà un arc més o menys com, bueno, si no s'allarga molt més, com Egghead. O sigui, un arc curtet, però que té un potencial increïble i que, clar, que com no s'allarga i no es fa avorrit, és super rodó. I és que realment no necessita tenir molts capítols per ser dels millors arcs, perquè com amb que en cada capítol t'ensenyin una de les coses que he dit abans, ja és superguai. I clar, també està la típica teoria de que aquí és on morirà el Shanks amb els de Barba Negra i mil històries més, o sigui que també hem de mirar com s'avancen els esdeveniments aquí. Totalment d'acord. Jo no m'atreveixo a predir res. Serà Jo molt no, guai. perquè si no, després traurem hemeroteca i acabarem rebent. Però, Sí. bueno, jo avui, si us sembla bé, podem anar tancant o teniu alguna cosa... Vale. Pues moltíssimes gràcies un altre cop més per escoltar-nos. Ja sé que som molt pesats, però us agrairíem molt si ens seguiu a les nostres xarxes socials, a Twitter, Instagram, TikTok encara no en tenim, però en algun moment en tindrem i espero que en el següent programa ens escolteu i fins la pròxima. Adeu! Adéu. Adeu!